Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels duets... Yo no hablo. L'Enric Usó. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit, bona nit, bona nit, bona nit, bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. Són les 10 en punt de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports. És a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Vinga! Ui, Messi? Messi, sí, sí. D'acord. Va, tornem a seguir després de dues setmanes, ja que el diumenge passat no us podíem oferir el programa que vosaltres us mereixíeu. I, hòstia puta, quantes coses han passat. El Barça acaba de perdre davant de l'Almeria i perd l'oportunitat de posar-se a 10 punts del Madrid. A més, durant aquests dies ens han eliminat de l'Europa League en els setzens de final. Pedri s'ha lesionat, Rafinha està fent boníssima Dembélé, Koundé fa pinta que té la enfermedad del beso. Sembla que hi ha un principi d'acord per la renovació de Sergi Roberto i el Madrid va guanyar 2-5 a Anfield. Pot semblar que només ens passen coses dolentes, però no. Anem líders a la Lliga. Aquest dijous tenim l'opció de guanyar el Madrid. He agafat coses... I, sobretot, el Manel i el Magí ja s'han recuperat de les seves respectives malalties. Avui farem una tertúlia partida en dos. Per una banda, vull saber quines sensacions tenen els meus companys, el convidat després de l'eliminació d'Europa, i el tema dels àrbitres, de la contractació durant 17 anys del senyor aquell. Ah, sí, el Negreira. Del Negreira. I, per altra banda, parlarem una mica de xop-xop, de bàsquet, de samarretes sense mànigues, de liups, d'entrada fins a l'ampolla i bandeja i dos punts més. A més, el Joel i el Magí... han decidit treballar plegats. En Manel té unes quantes preguntes a fer a la persona que ens visita avui, però no perdem més el temps. Comencem, però abans rebem com es mereix el nostre convidat d'avui. La mamada. Perquè a La Sotana sabem rebre els convidats com es mereixen. Calma, Jordi, que és una metàfora. Entesos. Sotaneres, sotaneros, avui ens visita una llegenda viva i en majúscules del periodisme esportiu patri. Un home apassionat, entusiasta i arrabassadorament carismàtic que des que va entrar a treballar a TV3 fa gairebé 40 anys, pràcticament no ha fet altra cosa que sentar càtedra, que diuen els espanyols gairebé sempre parlant de bàsquet. Va entrar a aquella casa quan tot estava per fer i tot era possible i hi havia diners pràcticament per tot, i ara, que sembla tot fet, que res apostoflant no és possible i que no hi ha un puto duro a caixa per comprar els drets d'algun esport no minoritari, a diferència de molts dels seus companys de promoció, ell encara té ganes de treballar. Amb més de 3.000 retransmissions a l'esquena, el nostre convidat d'avui s'ha convertit en la veu per excel·lència del bàsquet en l'idioma català. Punt important aquest últim, el de l'idioma, perquè el nostre convidat d'avui és d'aquelles persones que quan parla català, Pompeu Fabra, Ramon Llull, mossèn Alcover i Joan Coromines es masturben a les seves respectives tombes. Podeu comprovar, per exemple, anant al cementiri de Prada de Conflent, on està enterrat Pompeu Fabra, amb un altaveu Bluetooth, i al programa d'avui veureu com tremola la làpida quan parla el nostre convidat d'avui. I és que, amics i amigues sotaneres, tot el que es diu de Puyal respecte al seu activisme lingüístic aplicat a la narració esportiva es pot dir exactament igual de l'home que avui ens visita. Un exemple imprescindible de com s'ha de tractar la llengua catalana quan es treballa als mitjans públics d'aquest país que les noves generacions necessitem conèixer i tenir molt present per poder seguir maltractant i empobrint la llengua pensant que els barbarismes, els anglicismes i la maledicció ens fan semblar més naturals. I encara no us he parlat del seu somriure, ni del seu pelazo, ni en general de tot el que fa del nostre convidat d'avui un autèntic dandy seductor dotat d'un atractiu físic imperible, a lo Sean Connery. Per això ja ho podeu veure vosaltres mateixos. Jordi Rovirosa, the man, the myth, the legend, benvingut a La Sotana. Benvingut, ja s'ha acabat. La Sotana. Ja està. No, continua, si vol. No, Jordi, no, és que no ho has entès, això. Molt bé. Jordi, bona nit. Bona nit, bona nit. Com estàs? Estic bé. A gust, amb el Joel, el que t'ha fet tot. Sí. Home, a mi... S'ha deixat algú? A mi s'ha deixat moltes coses. Home. Però a mi em feia una mica de por. Okay. Perquè, clar, vosaltres... No. Sí. Perquè No acaba el programa. És el nostre llibre, que és La gran
No, gran enciclopèdia del Barça, sí. Per la sotana, som nosaltres, sí. Els que estem veient aquí, i l'Enric Gusó. Hi ha diverses fotos quatre... que demostren que som nosaltres. Sí. Hi ha una foto aquí... A darrere hi ha una altra foto. Són 422 pàgines d'explicacions i dibuixets. Sí. Explicacions. Està molt dibuixets, bé, Jordi. És important, dibuixets. Sí, eh? Està molt bé. Surt el 7 de març a totes les llibreries. Compre llibreries. Compreu les coses a llibreries, sisplau. Sisplau, no les compreu a fruiteries. No, no, no les compreu a Amazon. Si ho voleu comprar a Amazon també està bé. Sí, i llavors, ara ja, pots anar a la web de Blacky Books, que és l'editorial que ens ha fet el llibre, i ja el podeu reservar també, ja el podeu comprar. Ah, pots fer una preventa. Sí, per Sant Jordi. I per Sant Jordi fareu presentacions, sí, i anireu a signar, i qui signarà dels quatre? Tots. Ah, no, el 5, però l'Enric també hi és, eh? Ja, també. L'Enric també ha fet el llibre, vull dir... Oh, sí? Sí. Tots. Serem 5. Bueno, ja m'ho direu. Tu tens un llibre. Jo en tinc diversos. Però un també el tens, vull dir. Sí, és veritat. Clar, sí que el tots pots molt bons. Pots fer l'entrega. Sí, te'l regalem. Ets la primera persona. Ostres. Primera persona de la història. De la història? De la història. Sí. És per tu, aquest. Bravo! És per tu, Jordi. És per tu. Ara te'l signarem, també. Obi! Jo crec que t'interessarà. Va, sí, m'amiraré. Els dibuixos, qui els fa? Un il·lustrador. Un dibuixant professional. Està bé, té gràcia. Sí, està ben editat, tapadura. Sí. Tapadura. La fulla és de qualitat. Sí. Està molt bé. Olor de llibre nou. Que sí. Alberto Miranda es diu l'il·lustrador. Alberto Miranda. Ets bibliòfil. Sadurní. No, si parlem de tothom. És que això t'interessarà. Crec que t'agradarà. Crec que t'agradarà. 422. Tan gran que està mort, no? Sí. Sadurní. És viu, ja no fotem. No, el pare de Sadurní està mort. El pare de Sadurní està mort. Està viu. De moments. Deixem saludar els meus companys. Sí, saluda. Joel, Magí, com esteu? Esteu recuperats? He vist el Manel i he pensat... Que bé que estic, has pensat, eh? Sí. Sí, el Manel està molt malament. No tinc veu. No està bé, Manel, no. Però bueno. Jordi, va, fem una pregunta sempre que ve tothom i sempre li fem, és quina relació tens amb la cocaïna? Ja m'ho han dit que feu aquesta pregunta. Però si jo ni fumo. Jo no he fumat un canut en ma vida. Jo ni idea. La relació és ni idea. No, la relació és inexistent. Inexistent. Absolutament inexistent. I tens previst explorar aquest mot de les drogues? En absolut, zero. I en el bàsquet tu creus que els jugadors... Home, segur que hi ha hagut. Sí, no? Segur que hi ha hagut. Home, però no. Cocaïna, no sé, cocaïna. Marihuana, sí. Bueno, marihuana, els de l'NBA. Però això, sobretot el bàsquet americà, aquí no, sí. Aquí no? Aquí no, jo crec que no, La Maradón, per exemple. No difamis. Però un cigarro, Quino Colom se'l fuma, un cigarro se'l fuma. Sí. T'agrada el futbol? Sí, molt. T'agrada molt? M'agrada molt el futbol. Has vist el partit d'avui contra l'Almeria, que hem perdut 1-0? No l'he vist i estic content de no haver-lo vist. Aviam, el futbol m'agrada molt quan es juga bé. Però clar, 1-0, 0-1, 0-0, 0-1, això destrempa molt, però a mi m'agrada molt el futbol. Jo de petit anava sempre de la mà del meu avi al Camp Nou a veure els partits i he vist moltíssim futbol i m'agrada. O sigui, tu de petit veies més futbol que bàsquet, poder? No, perquè després anava amb el meu pare a veure bàsquet. Vale. O sigui, per culpa del teu pare, ets un bàsquet maniàtic. Sí, perquè el meu pare havia jugat al bàsquet, al Mataró. I aleshores ell m'hi duia. Vale. Primer a Mataró, després a Badalona a veure el Joventut, a la Plana, perquè el Barça, en l'època que jo era petit, el Barça era un equip dolent. Ah! Sí. De quin any parlem? De bàsquetbol. Anys 60, quan jo era petit. Anys 60. Anys 60 era dolent. Sí, va haver-hi un president que es deia Llaudet. Sí, home, que som amics del seu net. Doncs, i per mi, el pitjor president de la història del Barça. És la veritat. Home, entre altres coses, perquè es va carregar la secció de bàsquet. Pitjor que Bartomeu i Rossell? És difícil, sí. Clar. El Rossell s'ha carregat el béisbol, per cert. Ah, que tu t'agrada molt el béisbol. A la porta va dir que tornaria el béisbol al club i no ho ha fet. Com et senti la banyinya i rajada del Rossell? Sí, és veritat. No sé si... Som molt amics, sí. Si haguessis de dir 10 coses que ha fet malament Rossell, una seria que s'ha carregat el béisbol? No, precisament no seria una. Per mi és la més greu. Ara, aquesta gent eren amateurs, no? Totalment amateurs. No cobraven res. Perquè no els podem tenir gratis allà. Mira, el que costa un càtering d'un partit de Lliga de Campions, quan el Barça jugava a Lliga de Campions, el que costa un càtering d'un dia, pagues tota la secció de béisbol, que tenia una escola... Tens un càtering menys, després. Tenia una què? Falta un càtering. Clar. Sí, clar, si entrem en càtering... Amb això tens raó. Jordi, fem un referèndum. Podríem fer un referèndum. Número rodó. És que si fem un referèndum amb socis...
de baseball o una nit de... Home, baseball o una croqueta. O una croqueta. Però, quants socis van al càtering de la Lliga de Campions? Sí, clar, no cal. I quants socis van a veure el baseball? Clar, menys. Clar, però jugava canalla. Jugava canalla, era un element d'integració, perquè juguen sobretot centreamericans. Això és veritat, perquè ho fet allà a Montjuïc, quan jugava a la zona franca. Sí, perquè els agrada molt. I aleshores és un element d'integració. I a més... I és un esport que pots anar a pansa. Exacte. És que sí. Tu, si tens un dia d'aquests de... Necessito temps per pansa. És un esport fabulós. Tu t'asseus i van passant les entrades. I no passa res. Però bé, al futbol tampoc passa res. Al futbol tampoc passa res. No, però hi ha més violència. És com, està com molt ultraespecialitzat allò ja, no? Hi ha un tio que només es dedica... Està allà... No. El càtxer, sí. Sí, però tothom va al bat, eh? Tothom va al bat, eh? Tothom va al bat. Inclús el que xuta, el que tira la... Tothom va al bat. No creieu que a diferència del bàsquet, el béisbol li anirà malament amb el que seria la vida moderna? O sigui, és un esport que genera molt pocs highlights, molt pocs TikToks. Clar, tot és el mateix. Collons, si jo veig, quan l'envien fora... És l'únic highlight que pot passar. Sí. És que algú tiri molt fort. Per mi serà com el catolicisme. O sigui, la penya... Si aconsegueix... conservar-se molt vell, hi haurà penya que dirà jo rebutjo el món modern, em refugio al béisbol. Sí, serà. Bueno, jo opino una cosa, que ja us he guanyat la primera partida. Sí. Portem 10 minuts parlant de béisbol. No, 10 no, portem 5. Olé! Olé! No passa res. Home, això, gràcies a mi. Gran Joe DiMaggio, no? Gran Joe DiMaggio. Joe DiMaggio, sí. M'agrada molt a mi, Joe DiMaggio. N'hi ha un de català, no? Bueno, Cubà fins a... Pujols. Pujols. Però li diuen Pujols. Ah, sí? Pujols. Clar, és que hem perdut el relat. Ens han eliminat d'Europa. Tornem a això. Passem de puntetes sobre això. Què? És un fracàs? Home, clar, perdre el Camp d'Almeria és un fracàs. No, ens han eliminat d'Europa, Joel. Ah! És un fracàs? Mira, aquí sí que és depèn de com tu miris. No, o sigui, al final està en el quadro aquell de l'Europa League, que és una ignominia. Sí. O sigui, jo quan veig el Barça allà en el quadro de l'Europa League, amb aquell logo tan cutre que té l'Europa League... I aquella cançó tan cutre que té l'Europa League... Està entrant gent molt molla. Oi, pobres. Què? Esteu bé? Ha arribat una agenda públic. S'ha mullat. Vull dir, Andreu, que la part bona de que t'eliminin de l'Europa League és que, com que jugar a l'Europa League no fa cap puta il·lusió, doncs la decepció és mínima. És mínima. Al nivell del que hagués estat l'alegria de guanyar-la. Que jo també, l'altre dia, no sé qui ho parlava, de dir, quan, si guanyen l'Europa League, que, físicament, com, què faràs de celebració? Aixequen. Sí, però jugues... Igual no aixeques ni el braç. Jugues la Supercopa, Fas bien així. I és un títol. Nivell d'alegria. I són diners. Tu estàs a casa teva, veient. Estem a casa teva tots. Jo celebro més. S'acaba el partit, què fem? Jo celebro més l'Europa League que la Copa del Rei. Sí? Sí. Tu estàs tonto, perdó. Bueno, qui no hi coincideix amb tu és tonto, sóc tonto. Hi ha una cosa també, que és que ens ha tocat el Manchester, que era un equip... potent. Que estava com nosaltres. Ara, de cop i volta, ens ha tocat un Manchester que torna a ser un equip de l'hòstia. Avui li ha fotut una panadera al Newcastle, a la Colacao Cup aquesta que juga. La panadera espectacular, eh? No, però de joc... Jordi, què volies dir? Sí, jo volia dir una cosa, però fixeu-vos en aquesta eliminatòria de l'Europa League, que és un trunyo, és veritat. Clar, s'ha enfrontat el líder de la Lliga anglesa contra el tercer classificat de la... El líder de la Lliga espanyola contra el tercer classificat de la Lliga anglesa. Probablement l'equip més en forma ara mateix. Bé, i el Madrid era el segon classificat de la Lliga espanyola. El Liverpool està per darrere el Fulham. Sí, per darrere el Fulham. És a dir, quina és l'eliminatòria bona? Barça-Manchester. Sí, però si tu mires el partit de tornada... I venia del Nàpols. Si tu mires el partit de tornada, el partit Liverpool-Madrid és guapíssim. Sí, està. Si no ets del Barça. Sí. Ni de Liverpool. Tu ets del Fulham, no? Ho has colat. Sí. Tu ets del Fulham. Sempre. Però tu t'agrada la... O sigui, per què? Perquè el camp és molt bonic. I perquè quan jo... Sí, el camp és molt bonic. És una esteta. No, i perquè quan jo era petit m'agradava molt la música dels 60. Sí. Que de fet encara m'agrada. Conec els 60. Jo encara compro... Era la música contemporània, no? Exacte. Quina música? La dels 60. Per exemple, hi havia un grup que es deia Animals. House of the Rising Sun. I aleshores el teclista dels Animals, Alan Price, que a mi m'agrada molt, era el Fulham. Hòstia, és un motiu raro, eh? És un motiu, però molt bo. És que el Rubirós és així. I aleshores jo soc del Fulham. I amb el meu fill
aquí present, sí, l'Adrià. Adrià. Amb l'Adrià anem a veure el Fulham cada any. Com és que li vas ficar Adrià i no li vas ficar un nom... Todi. Aquí mana la mestressa. Bill Russell Rubio. I amb en Dark, que per això estamos. Llavors, perdona, el Fulham no és propietat d'aquell... D'un que es diu Can. No era dels Alfaiets? Sí, però l'Alfaiet, quan... Quan va palmar l'Alfaiet fill... El Dodi. El Dodi, quan va palmar aquí es va acabar el Fulham. Ah, ja. I ara és un pakistanès que es diu Khan. Un pakistanès, eh? Sí, que es diu Khan. Però atabala poc. I realment tu vas allà al camp... És que els pakistanesos, en general... M'agrada molt que l'elogi sigui atabala. No, això va dir Joaquín Lotina. Tan important és jugar bien com no estorbar. Joaquín Lotina? Ai, com es deia Lotina de nom? Lotina. Miguel Ángel Lotina. I el públic paga per venir? Bueno, i tant, ho ha deixat allà. És taquilla a la inversa. No, sí que paga per venir, tècnicament. Sí, sí, clar. Perquè són patrions. Sí, però jo crec que se te'n cola algun joc. És un programa autofinançat. A mi em pagareu, no? Em va dir el Marc Gasol que tinc un... I el llibre. Què més vols, home? Ets el segon convidat més ben pagat. Ordre. I aquest fantàstic joc del programa. Vinga, va. Vull passar molt ràpid amb els àrbitres. Què t'ha semblat, que des del 2018... A mi m'ha semblat, bàsicament, que és una xapussa. És una xapussa. Però per part de tots els presidents que han passat. Una xapussa, perquè a sobre... Jo recordo... Us en recordeu de la imatge aquella del Gil? El Gil, que li diu Gil Manzano? Sortint d'un partit amb una bossa del Madrid. Sí. Uns compren amb una gorra i dues corbates, i nosaltres... altres paguen 7 milions d'euros i no tenen res a canvi. Exacte. És que és boníssim. I a sobre quedes fatal davant del món, perquè el mal que s'ha fet a la imatge del Barça és irreparable. És irreparable. Irreparable. A mi em sap greu, a mi em sap molt de greu. Tu no creus que d'aquí un any ja ningú... No, això costarà. No, tio, perquè no es tiraran del fil, justament perquè tu dius, no sé si heu vist el Xofre de Ruiz Mateos, que és un... No. Bueno, sí, està a Netflix, això, no? O a Movistar, o... No sé on està, jo m'ho vaig trobar a la tele i a les tantes, i és un... és com trobes tu les coses. És un senyor que ha matat gent claríssimament i treballava pel Ruiz Mateos, i el tio explica literalment com es fa lo de comprar un àrbitre. Però t'ho explica en pla, no, vaig a una gasolinera, cada un lleva una bossa de porte, com la cosa més normal del món, perquè tothom comprava àrbitres a la Lliga Espanyola. El futbol és molt corrupte. El futbol és molt corrupte. Però això farà que no es tirin del fil mai. No és tant, és que no té el ressò que té el futbol. I aleshores aquell... Home, aviam, quan jo era petit, per exemple, les lligues sempre les guanyava el mateix. I els àrbitres, però els àrbitres ja sabien el que havien de fer si volien ser internacionals. Les boles calentes les inventa una persona de bàsquet que es diu Saporta. Home, Raimundo Saporta. I era dirigent del Madrid. Ell inventa les boles calentes. Però aviam, el futbol és corrupció pura i dura. Mundial al Qatar, comprant vots, gent morint als estadis, i es fa el Mundial al Qatar. Qui no li agradi la corrupció, que no vingui. Que vagi a veure d'una altra cosa. Esteu una mica d'acord amb en Jordi? Una mica no. Jo no podria estar més d'acord amb el Rubí. Manel, estàs d'acord? Com ho podem... No estaven escoltant. Vale, doncs ja anem pel bàsquet, deixo el futbol, a part que el futbol... Ara, parlem de l'esport de la pilota rugosa. Ja sí que veixo els dies comptats a Barcelona? No, en absolut. A mi se m'ha dit, No. Si no guanya l'Eurolliga aquest any, està fora. Bé, si no guanya l'Eurolliga i la Lliga, acaba contracte, és possible que no continuï. Però ara mateix, no. Ara, paciència. S'ha perdut la Copa, però bé, què hi farem? Però si l'equip guanya la Lliga, serà una bona temporada. L'Eurolliga és molt difícil de guanyar. És molt difícil de guanyar, perquè hi ha molts equips que estan molt bé. No hi ha gaires equips que paguin tant. Ara mateix sí. Ara mateix sí. És el que diu el Manel, és que la plantilla del Barça val molt. La que més? No. El Madrid està allà. Però jo crec que alguns jugadors de futbol del Barça que no juguen o que han costat una barbaritat cobren molt més que el Mirotić. Sí, Mirotić segurament... D'acord que el ressò del futbol és diferent al del bàsquet. El bàsquet és una secció. Però la plantilla del Barça és... Sí, però el Barça és un club poliesportiu, eh? No te'n oblidis mai d'això. El futbol genera ingressos i el bàsquet és deficitari. Així mateix s'explica en aquest llibre que podeu comprar. I aleshores segurament també... No, home, collons, el futbol és... No, home, com ha de ser el futbol deficitari? Si el futbol fos deficitari, el club perd diners. Ara mateix el club perd diners. Però, cony, és el futbol el que financia el bàsquet. Sí, és cert. Llavors, una mica d'agraïment no estaria de més. A part de la gent del bàsquet. A tu, Jordi, t'agrada més l'ACB o l'NBA? L'NBA. Per què?
Perquè, home, els, on estan els bons? Bons, de debò. Però a mi sempre se m'ha dit, no, és que l'ACB és més bàsquet. Digues l'Eurolliga, millor. Sí, l'Eurolliga. No, l'Eurolliga. Perdona, vale, vale. L'Eurolliga. L'Eurolliga a mi m'agrada molt, però els bons, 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 bons estan jugant perquè a l'NBA. Perquè tu ets un cèltic, eh? Sempre. Sempre? Has vist el documental del Bill Russell? Hosti, està que... guapíssim, eh? Està molt però, bé, molt exhaustiu, a tu t'agradaria. És que sí, saps què passa? Que o llegeixes o veus... Sí, clar. O a mi em passa el revés. La tele. I jo, clar, aquests... Que són... Els programes duren... És que no he vist el del Jordan, aquell, com es deia? De Last Dance. L'has vist? A Last Dance surto jo. Què? I no l'he vist. Que surto? Ah, sí. Com que surts a Last Dance? Surto. Amb el micròfon. Surt la meva mà allà. Surt ah, la teva mà. Sí, bueno, però és molt important. Sí, però... La meva mà està allà. Podria ser la meva, mira, eh? Us explicaré la història, us explicaré la història. Sí, sí, sisplau. La història és... A les finals Phoenix-Chicago. Nosaltres què passa? Jo anava amb el meu càmera, el Joan Cabré. Vale. El Joan i jo. Nosaltres, clar, no podem gravar peu de pista. Aleshores, què fèiem? Ens posàvem sempre, després dels partits importants, quan acabava alguna cosa important, al passadís. I així els vèiem sortir. Vale. I teníem aquell pla... La imatge. El pla, el Joan es col·locava davant meu i tenia el Jordan de cara i anava... Pap, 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 i jo darrere obrint pas. Doncs ell se'l veu amb ell a la càmera... I el d'això, el de la Masoquí. Vale. A mi se m'ha dit, perdona, que t'has dit? Tu has entrevistat a Michael Jordan, sí. Larry Bird, sí. I un altre. Magic Johnson. Sí, Larry Bird. Ho vaig veure també. Una pregunta. Una pregunta? Un dia perseguint-lo. Sí, sí, ho vaig veure. Vaig veure. Però no t'ho perdis. After o before the game? After the game o before the game. After. Vaig anar amb un càmera que era un zumbat de Tortosa. Sí. Que... Bueno, Tortosa... Larry, after the game o before the game, Larry? I jo li dic, collons, Josep, que t'acaba de dir after the game. Sí. I el tio precisament no era molt simpàtic, no, el Larry Bird, però... Amb aquells vestidors, al vell Boston Garden, l'únic que li va fer una pregunta vaig ser jo. Què li vas preguntar? Si estava recuperat, venia d'una lesió molt... No, vaig, i vas apretar, perquè vas dir... Aquesta era question, la primera part de la pregunta. One question, i ell... One question, ja està. Com tu, no, però va riure. Un altre... Però va riure. I a mi se m'ha dit, perdona, a mi se m'ha dit, ara vaig a lo que se m'ha dit, que tu a Michael Jordan li preguntes què en pensa de Ronaldo Nazario. Pot ser? En sèrio? Mm. O sigui, tu et diuen, pots... Preguntar... No, mira, la història és la següent. McDonald's, Open McDonald's... Que sí, la que feia a París, no? Sí, sí. De l'any... Mira, l'Open McDonald's era una trobada del campió d'Europa, el campió de l'NBA, era, tenen un campionat de molta volada. Sí. I aleshores hi havia un equip de l'NBA i hi havia tres europeus al principi de temporada. I un any es va fer a París i venien els Bulls, que havien guanyat. I anava també el Barça, l'equip de París, que era el Racing, i un equip italià. La Lluva Plàstica. No, la Lluva Plàstica no. La Lluva Plàstica ja anava de baix. La Benetton de Treviso. No, Benetton tampoc. No. Laza. Jo crec que l'hauria de ser o Virtus o... Sí, la Virtus de Bologna. Bueno, bueno. Vale, I aleshores, bé, vam fer una... Allà a Bercy, al pavelló de Bercy, que era el pavelló on es feien els... Molt gran, els partits, hi havia una... Bueno, hi havia moltíssima premsa. Vale. Érem acreditats, perquè a més venia premsa de Sud-amèrica i tal, uns 1.000 periodistes acreditats. I aleshores el Jordan va fer una roda de premsa. La roda de premsa era un conyazo. Yeah. Michael tal, tio Guantani. I aleshores li dic al càmera, dic, escolta'm, tu grava això que ara li vaig fer. Fica res. Fica res. Tu grava. I aleshores demano... Mira que el càmera tenia una feina que era gravar, però li havies de recordar... Sí, però no, dic, grava amb èmfasi. Però és TV3, és TV3. Amb èmfasi. Apreta fort. I aleshores, quan jo li faci la pregunta, ves cap al Jordan. Vale. I així carrete. Sí. I aleshores demano el micro. I aleshores em ve la de l'NBA, que recordo que era una sèrbia de 2,5 metres, jugadora de bàsquet, i em diu... Perquè ja em coneixien, què li preguntaràs? Dic, tu no et preocupis. No. Perquè tenia pànic. Tu grava, li vas dir, tu I grava. I aleshores li dic, recordo que li vaig dir, Michael, vull fer-te una pregunta una miqueta diferent. Hi havia un rebombori enorme, i aleshores, doncs, ja en aquell moment, ja es va fer... Jazz music stops, no? Com el li vaig dir, és una pregunta que ens interessa sobretot els europeus i els sud-americans. Vale. I aleshores, bueno, aquí ja el tio ja
Recordo que mira... Americans a la butxaca. Sí, bé. Però espera. I em va parar atenció, Contacte visual. Sí. Aleshores, el Ronaldo Nazario era el Messi de l'època. Era el millor jugador del món. Que ja vam viure nosaltres. Era el millor jugador del món. I aleshores li vaig dir al Michael Jordan, el millor jugador de bàsquet del món. I aquí anava això. Do you know who is Ronaldo? I el tio es queda pensant i em diu... aixecant una cella, clac, tipo Ancelotti, sí. Em diu Ronaldo, dic yes, Ronaldo. Ai. I em diu ni puta idea. I aleshores em fa com dient qui és, diu, li vaig dir, és el millor jugador de futbol del món. Diu, ah, soccer. Diu, I know Pelé, va dir, i va seguir. Ah. I aleshores l'endemà a l'equip era periodista sud-americà. Deixa en evidència Michael, quan jo el que intentava era explicar que el millor jugador de bàsquet no coneixia el millor jugador de futbol del món. I al revés? En canvi el Ronaldo, evidentment sí. Evidentment sí. I aleshores, però a la NBA no ho van interpretar així. Ja. I van agafar una emprenyada. Clar, que volia ridiculitzar-lo. Exacte, cosa que no era certa. No era certa, era això. Vosaltres, si poguéssiu fer una pregunta a Michael Jordan, per exemple... Do you know que sí, eh? Quina pregunta li faries tu, Magí? Allò que diguessin, grava. Tu, Magí, que li dius al Joel, grava. I també la meva pregunta. Michael Jordan. Michael Jordan. Cuando nadie te ve. Sí. Eh? Què fas? Fumar puros. No, perquè ja fumava quan el veien, no? Crec que Gonzalo Vázquez va dir que li preguntaria si seria capaç de guanyar-se ell mateix o alguna cosa així. Vaya tonteria, si ho vas a pensar. Vaya tonteria més gran. Pues no, queden empatats. No, jo el que voldria dir és que, partint d'aquesta reflexió que feia ell, de dir que en aquell moment el millor jugador de la NBA no tenia per què... referència catastral, ara mateix... seguríssim que LeBron James o Kevin Durant o qualsevol d'altres saben qui és Messi. Però pels anuncis, per la publicitat, perquè tots tenen, és a dir... per la Nike. Per la Nike i per tot això. I perquè la figura de Messi s'apropa a la de Jordan, no, i la de Ronaldo encara no ho feia, no. Realment, no? Mira, el Kobe Bryant un cop, jo el Kobe l'he entrevistat, també, un tio molt... Les grans figures de l'NBA... Vigilem amb Kobe Bryant. Quan Saben parlar. No, i quan et diuen que no a una entrevista, et demanen disculpes. A mi el Jordan m'ha dit, perdona, però ara no puc parlar. Tu t'imagines el Rivaldo de torn dient perdona? No. Som el Rivaldo, sí. Són uns quillos. La resta no. Ni l'Andreu a plataforma, això. Jo vull dir que... Aleshores, el Kobe Bryant, una vegada, jo l'entrevistava. Una de les meves tàctiques, quan anava a l'NBA, era intentar parlar idiomes diferents perquè, clar, entres al vestidor... el jugador està assegut i hi ha una corrua de gent per fer córrer l'illo. I és molt difícil ficar-se enmig. Perquè, clar, tots volen preguntar en anglès i tal, i entres tu, què vols preguntar? Si és el Pau Gasol, en català, sobre en castellà, no? Però en aquest cas dels estrangers, jo, quan es tractava d'un jugador europeu, intentava parlar-li amb el seu idioma. Perquè d'aquesta manera ell se sentia content, satisfet, i feia fora tots els yanquis. Aleshores, al Kobe, jo li preguntava en italià. Clar. Perquè ell italià sí que em donava. Que ell va néixer... I el Pau Gasol et va dir en castellano, por favor. Jo no t'entendim. Mai. Fals. Cristiano. Fals. El Pau sempre mateix de puta mare i sempre en català. Jo tinc una tàctica quan vaig als... I ara l'hauré de fer perquè ara li retiren la samarreta i hem d'anar-hi a Los Angeles. Que és preguntar jo el primer. Preguntes al primer, perquè si tu et quedes al darrere, corres el risc de que vingui el de premsa i digui... Prou. Ja està, s'ha acabat. No, jo pregunto. Tens la pregunta ja al cap? Sí. Sents la pregunta? Què? La vols dir? Sisplau. Ah, no, el que li faré? Ah, no ho sé. No ho saps. A Gasol, dic, eh? No ho sé. Dic, abans sí que el tinc la pregunta. Sí, però ara. Però jo li faig... No la tens ara? No, ara no. Jo la faré. Ja hi ha data de la retirada de la samarreta? 7 de març. Mira, com... Quan surt el llibre? Mira. Voleu que li pregunti? El llibre de la sotana. No, jo no, la sotana. No sap greu perquè t'eclipsarem una mica. No, però el que controla la sotana és el Marc. De fet, el Marc és un tio collonut. Sí. Però el seu germà també. El que passa és que és diferent. És més americà. És més institucional. Dius, el Pau és més americà. Quan algú li dius és diferent... Escolta'm una cosa. Tu, quina gran estrella de l'NBA creus que si jo li dic coneixes a Jordi Rovirosa, em diria que sí. La Poncho Ellis. No, però no sigui europeu, eh? Ara han passat anys. Però...
No, en aquell moment. D'aquell moment. Bueno, Magic Johnson. Si jo Magic deia, Johnson? Si jo... Hi ha un moment a la vida de Magic Johnson que tu li vas i li dius Do you know Rubirosa. Jordi Rubirosa? I diu yes. Do you know condoms? Sí, és perquè... No, bueno, sí, sí. Bueno, sí. Bueno, si tu ho dius, no, és veritat, és veritat. No, home, perquè ell venia... A veure, jo l'havia entrevistat allà diverses vegades. La primera entrevista que li vaig fer a Magic Johnson, jo vaig cometre un error enorme allà al Fòrum d'Inglewood, que va ser aquest que us deia. Ell estava, després d'un partit al vestidor, assegut atenent a la premsa. Clar, jo no li volia preguntar al partit, perquè jo li volia fer un reportatge, li volia fer preguntes diverses. I em vaig esperar fins al final. Ah, i aleshores, quan vaig anar al final, em dic, Magic, Magic, from Barcelona, he acabat. Hòstia. Li dic, hòstia, però sí... He acabat. S'aixeca i se'n va. Aleshores, afortunadament, havia vingut un jugador molt bo dels Lakers que deia James Worthy. James Worthy. Sí, sí, sí. I havia vingut a Barcelona i havíem estat estona junts i havíem anat a fer una cervesa junts i em preguntava pels toros. Diu, tu t'agraden els toros? Dic, no, és horrorós. Dic, ah, vale, vale. I aleshores vaig anar al Worthy i li vaig dir, James, mira, em trobo amb aquest problema. Hòstia, i em va entrar el pànic. Perquè no puc tornar sense una entrevista al Magic Johnson, he d'anar al partit dels Celtics i tal, però dic, espera un moment. I al cap d'un moment surt el màgic del vestidor i em diu, demà a la Universitat de Loyola, era, s'entrenaven, vine a la Universitat de Loyola i jo t'atendré. I diu, home, però tinc vol per anar a Boston. Canvia el vol. Els Celtics no es juguen fins demà passat. I és exactament el que vaig fer. Me'n vaig anar a la Universitat de Loyola, a la universitat, i el tio... No va caler dir res. Jo estava allà, va acabar l'entrenament, va venir cap a mi i li vaig fer una entrevista de 15 minuts. Professionals. Professionals. Però vaig fregar el fracàs. Yeah. Però fregar-lo. Però després ja el vaig entrevistar moltes vegades. Ara jo crec que no. Ja no, però gai, després va venir als Jocs i tot això, sí, durant uns anys el vaig sabia entrevistar qui, molt. Sí, sabia sí. Qui és, eh? Segur, sí, sí. No, si una cosa, tu creus que... És una pregunta que m'he fet jo a casa, eh? Que la televisió pública catalana havia de tenir una persona enviada a l'NBA? Per què no? Sí. No, pregunto. Per... I per què jo no? Jo ja et dic que sí. Per què no? Però per què que... només a l'NBA? No. Vull dir... Ah, no, bueno, l'NBA, perquè era... Perquè, mira, l'NBA era el que més interessava als joves. Sí, senyor. Sí, senyor. El que més interessava als joves. I per què no hem d'enviar nosaltres? Això és com el, quan el Suárez va dir que no es podien fer l'Adolfo Suárez, president sí, del no govern, Suárez, que no es podien fer, no es podien fer diguem-ne, que el català no podia ser científic, perquè el català no estava a un nivell per fer... És com la doncs... gent que diu que no es pot follar en català. Hi ha molta gent que diu que no es pot follar no en català. Jo no sé cap altre idioma. Clar. Clar, clar. Tu ara em treus aquest idioma? Espera, no que volia preguntar-te una cosa. Pot ser que a la meva senyora li parlo en castellà en moments col·locats. Clar, de cop i volta. Ja fotria fora de casa. No. O sigui, però que no ho veieu. En italià, com si fos col·locat. En moments col·locats. Això és una barbaritat. Què ha dit, què ha dit? En italià, com si fossis col·locat. què t'ha dit? Pot ser que fossis l'única persona que parlés bé anglès de la teva generació per anar allà? No, jo no parlo bé anglès. Jo l'anglès no l'he estudiat mai. Jo no el parlo bé, però l'anglès és un idioma fàcil. Aleshores, jo el que tinc és molt bon accent. Aleshores, enganyo moltíssim. Ah. Aleshores, jo els hi pregunto... Home, se'm pensa que eres sud-americà. A França com ho faries, ara? Per exemple... Per tirar-te el rotllo, mira, Joel, tu ets tal... Joel... Kevin Garnett, Kevin Garnett. What is your particular opinion about the game today? I aleshores, i ell em diu... Jo li vaig fent que sí. Si veig que posa mala cara... Ai, tu no tenies ni puta idea. Ets un geni, cara. Però això va així, eh? No, això va així. Jo ja li vaig dir al Joel, el programa aquell, que fa temps que no et veig, per ser, el programa aquell. Sí, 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 ha passat cosetes. Ha passat cosetes, horrorosa. No, jo ho dic perquè, per exemple, no hi ha un enviat especial per fer el Tour de França. Va haver-hi durant molts anys l'Arcadi. Però ja no hi és? No, perquè es van acabar... Bueno, pedala que pedala. Aviam, el problema del periodisme actual és que es perd... el concepte d'enviat especial. És importantíssim un enviat especial. Nosaltres, si volem ser una televisió important, hem d'estar als llocs. Hem d'estar als llocs. Si no, què serem? Una televisió local? No, home, no. Nosaltres som la televisió de Catalunya. Jordi, ara passa això tan divertit que per informar d'una cosa que està passant a Panamà tenen un tio a Buenos Aires. Això és estrany. Això fa bastanta gràcia. Està a 8.000 quilòmetres. Això és estrany. A tu t'agradaria, per exemple... Tu estàs a punt de jubilar-te?
No em falta gaire. El Joel diu que em jubili a prop, però no... No, el Joel no mana la teva vida. Ah, entesos. Jo miro per tu i la teva... Tu per exemple, et poden quedar... Per en Joel, la jubilació és el Nirvana. Sí, però tu el que et fa més il·lusió... Jo tinc moltes ganes. El... Dos anys. Dos anys potser sí que et queda. Sí, a tu, sí, dos anys. Tu aniries, si ara te vedes, tu pagués tot d'enviat especial a cobrir la NBA? Collons. Home, dos anys. Això és boig. Però anar i tornar... No. Home, no, t'instal·les. Allà. Instal·les. A Minneapolis. Jo ara pregunto, què faig? Què fa? Que sí, diu. Sí, diu que sí. Jo crec que podem moure, això, no? Vinga, va, pellugueu. Moment, aniries dos anys a cobrir l'NBA, et faria una il·lusió enorme. Ara el Manel truca al Siegfried Gras i ho tanca. Aquí hi ha un problema, aquí hi ha un problema amb els Estats Units. Els Estats Units són bons per visitar. I que per viure, no. Per viure és difícil. Mm. Quines ciutats m'agraden a mi dels Estats Units, les europees? Clar. Boston. San Francisco. San Francisco, no. Frisco. Filadèlfia. Frisco. Filadèlfia. San Francisco. Nova York, que és una ciutat diferent, però... Nova York. Però viure no. I un Miami? Miami... Ni boig. No, agafes el dengue. Ni boig. Escolta una cosa, última pregunta ja que tinc per fer-te. Tu que has estat a tants pavellons, quants pavellons pots haver estat, tu? Molts. Molts. El que passa és que he estat moltes vegades... Els mateixos. Exacte. I, perdó, Andreu, li podem preguntar quin és el seu preferit? Pots preguntar-li de part meva? Sí. Per comunicació interna em diuen que et pregunti quin és el teu pavelló preferit. De tot el món? Sí. El meu pavelló preferit està a terra. El Boston Garden. No. El TD Garden. No, TD Garden és el modern. No, el Boston Garden. El Boston Garden... Però es van endur el parquet, això és veritat. Sí, sí, és cert. Es van endur el parquet. El Boston Garden és una cosa raríssima, perquè entraves allà... Això ho va dir una vegada, crec que va ser el Michael Jordan, i la primera vegada que vaig anar a jugar a la pista dels Celtics, vaig entrar aquell tot... Sembla, doncs, com el Poble Nou de fa 60 anys. Tot... Això va dir Michael Jordan? No. molta fusta, no? Ferros de color verd i tal. Diu. I aquest és el pavelló més famós del món, el Boston Garden. Però tenia una atmosfera... Una atmosfera racista. No, és com tenia una és com la Gioconda, és com la Gioconda quan la veus, que dius... Bah. Sí que és veritat que els Celtics són l'equip on fins que no... Què? No, que tenen fama de ser... D'agradar-los més als jugadors blancs. Vale. Però ara ja no. Bueno, ara ja no, perquè ara no teniu més remei. És que durant l'època sí, és cert. Sí. Però ara, parlant de pavellons, quin és el pavelló on tu creus que l'equip rival ho passa pitjor i per què fontejau? Per què creus que és Fontejau? Fontejau perquè deu fer fred. No apreta gens, Fontejau. Ara mateix... Fontejau és una bombonera. Què dius, home? És que la gent ja està encantada. Tu sabràs, que t'he vist sempre allà. Sí, vaig sovint, a mi m'agrada. O sigui, és una bombonera, vull dir... No és una bombonera. Passa fatal, eh? El pavelló més complicat d'Europa pels rivals és clarament el Palau. Per què? Sí. Per la penya Meritxell. El Palau és molt petit i molt tancat. Perquè és molt petit... Està molt a sobre. I el soroll, a mi m'agrada sempre anar a peu de pista. Sempre. El soroll que hi ha és aixordador. Però creus que és més complicat que els pavellons de Grècia o Turquia? Però jo és... Estrella Roja. Però jo és diferent, allò és por. Partisan. Yeah. Allò és por. Allà passes por. Por perquè et poden trencar la cara en qualsevol moment, sobretot a Grècia. A Partisan i a Estrella Roja, al Pioneer no, perquè la policia està molt a sobre. Però a Grècia no. A Grècia és un problema. Sí, jo recordo que una retransmissió tu i allà amb el Solozaba i el Labanyini i cagadets. Volaven cadires. Jo he sortit per cames. Jo he sortit per cames de la pista de l'Aris de Salònica i de Panathinaikos de l'Oaca. He sortit per cames. Vigila Fontejau que n'hagis de sortir d'aquí. No, perquè està apretant ara, eh? Escolta'm, tanquem tertulieta... Com que tanquem? Ja està. És el pavelló més soso segurament de l'ACB. Què dius, soso? Ho dic de veritat, tio. Bueno, no apreta gens, Fontejau. Sí. Està greu, però no teniu això. Prem poc. Tanco tertúlia i passem a la secció que ha preparat Joel Díaz i Magí García. No. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Magí García. Vinga, Jordi, nosaltres, el Joel i jo, volíem fer-te un homenatge. Un homenatge? Oh. Ai. Perquè realment, o sigui, jo recordo l'època del programa que feies tu amb Lluís Canut, el Bàsquet Maniàtic. El Bàsquet Mania, de culte. Exacte. De culte, sí. És veritat, és la pura veritat. Sí. Bueno, hi ha vídeos a YouTube, no sé si ho saps, però hi ha la tira de vídeos per qui estigui nostàlgic o vulgui saber què és. I, o sigui, a part, és d'una època que l'única finestra a la NBA
que teníem la penya com nosaltres era això, i crec que la revista Gigantes... I el Ramon Trecet. I el Ramon Trecet. I jo recordo mirar allò meravellat. Ho he tornat a veure. No, i no. I es veu com a fatal. O sigui, es veu com quan jo no porto ulleres i miro de lluny, però tenint-ho aquí davant. Clar. Perquè la qualitat era... Però fèieu una cosa que és que... Jo crec que no feia ningú més a tot el país. I hem volgut fer-te un homenatge fent una nova edició de Basketmania, en la que... Bueno, hi haurà convidats, tu també participaràs, i crec que sense més dilatació ja, doncs comencem amb el... Sisplau, amb el Basketmania, sí, Revival. Sí, ai, Déu meu. Què tenim? Bon vespre, basketmaniàtics! Adeu, basquetfòbics! Comencem amb el sumari del programa d'avui. Posa'm la música aquesta de hip-hop. Aquesta música de hip-hop. Aquest hip-hop que pujava a l'època basquetmaniàtica, no? El programa d'avui repassarem l'apassionant duel entre l'apassionant duel ACB entre el BHS Joventut i el Betamax Lleida. Un partit que després de 7 pròrrogues va acabar amb un exagerant marcador de 12-2. El jugador interior de moda a Catalunya és un pivot grec de 2-0-6 que juga a la de Pap Figueres. Anirem amb ell de visita a l'Hospital Clínic després d'un malaurat accident que ha deixat el seu pare tetraplègic, en Georgios Papakiet. I repassarem les millors jugades que ens ha deixat el cap de setmana d'All Star, a banda d'alguna altra sorpresa. Comencem el programa amb la crònica d'en Víctor Labanyini. Hola, què tal? Soc a Víctor Labanyinis. Encara falten 23 anys perquè el Jessica Vicious em tiri aigua per sobre en un vestuari del Bues Arena. I aquest ha estat un cap de setmana d'autèntic somni aquí, a Florida. I és que a Miami, la capital mundial de la cocaïna, on s'ha celebrat la 40a edició de l'All-Star Game, és el maig de les estrelles més brillants del firmament del basquetbol nord-americà, en el que ha estat un partit marcat pel fet que estem, evidentment, a 1990, i per tant els jugadors encara porten aquells pantalonets tan curtets que han permès als afortunats posseïdors d'un seient a la fila zero del Miami Arena veure de molt a prop els testicles de jugadors com Magic Johnson, Michael Jordan, Larry Bird, Dominic Wilkins, Charles Barkley o l'autèntica estrella de la nit, el gran Rolando Blackman. I és que molt es parla de Jordan, Magic i Bird, i poc es parla del que de ben segur serà el jugador dominador de la nova dècada del basquetbol americà, Rolando Blackman. I per la resta, tot normal, per ser 1990, els jugadors encara tenen pèls a l'esquena, molts d'ells encara viuen al marge de l'ortodòncia correctiva i tots porten encara els mitjons blancs fins al genoll, mentre que en el camp de les sabatilles sembla que la marca Nike, està intentant, segur que sense èxit, robar-li el mercat a Converse. Ja veureu com en 5 anys o 6 ningú se'n recorda de la marca aquesta Nike. I això és tot des del pavelló Miami Arena. Ara me'n vaig a l'hotel, que com són vull dir, vaques grasses a TV3, m'han posat una habitació amb jacuzzi. I a la nit he quedat amb 4 mites del bàsquet lituà. Endívies amargues, habites vacunes, quantes monsergues i algunes mandangues. Víctor Labanyini, TV3, Miami. Moltes gràcies per aquesta puta merda de crònica, Víctor Labanyini. Gràcies. Anem al següent bloc. Continuem a Basquetmania, el programa on tots els reportatges acompanyem a un jugador de bàsquet a la sabateria per subratllar que tenen les teves molt grans, no? Això sempre ho fèieu. Ho fèieu, sí. Aviat parlarem del cas del jugador d'Universitat de Pensilvània que et va fer passar per afroamericà per aconseguir una beca estudiantil, Domingo Blackface. Però abans, el sorteig. Música de sorteig. Sorteig! Veus sortejos, oi que sí? Ah, home, i tant. Basquetmaniàtica, t'agrada en Michael Jordan? Doncs ara pot ser teva aquesta meravellosa pilota signada per la Sally Thompson, dels Pacers. Una pilota de basquetbol totalment rodona, amb certificat de sol·licitat i valorada en 2.000 pessetes. Portada directament dels Estats Units del Nord-Amèrica a l'avió sense facturar, perquè som en una època en què pots agafar un avió amb una pilota sota el braç, una maleta plena d'ampolles de xampú de litro i mig i un cinturó fet amb cartutxos de dinamita fumant. Tot això, fumant. No? I et deixen passar. Eren altres temps. Pos la pilota? La puta pilota basquetmaniàtica.
Doncs jo només he de contestar la pregunta del mes. En quins Jocs Olímpics ha participat Michael Jordan l'any 1992? Que difícil. Envia't aquesta pregunta que no pots buscar per internet a l'adreça del programa. Per fer-ho, només has d'escriure la resposta a un paper a mà, ficar el paper dins d'un sobre, clar, anotar l'adreça al revés del sobre, anar a l'estanc, comprar un segell, llapar-lo al segell arriscant agafar malalties, tancar el sobre, caminar fins a un pivot de correus, llançar-lo dins, esperar que demà, o demà passat, o dilluns ja, ja ens n'anem a dilluns, vingui el funcionari de correus a recollir-lo i rejar perquè en aquesta llarguíssima cadena de processos que ve a continuació no es cometi cap error humà que impedeixi que la teva resposta arribi a l'apartat número 78-08-970 de Sant Joan d'Espí. La pilota de la Sally Thompson, una peça relativament de col·leccionista. I no podíem deixar la informació a la NBA sense comentar la següent notícia. Tot temazos, eh? Tot temazos. Tot temazos de la biblioteca de YouTube. Les noies del Club Natural Cosí del Masnou han aconseguit el seu ascens a la Divisió d'Honor Catalana. Tu has passat moltes tardes jugant a les cistelles del Masnou, no és així, Jordi? I tant. Natural Cosí. Uns basquetbols. Ho entrenava la Carme Lloberes. Ah, efectivament, i tenim a nosaltres, ni més ni menys que Carme Novella Lloberes, entrenadora del Natural Cosí del Masnou. Carme. Home, sóc la Carme Lloberes de fa pues, 35 anys i ja us enraono ara que d'aquí 35 anys la gent seguirà pensant que sóc lesbiana i tampoc seré lesbiana. No, això ho vull deixar molt clar, perquè la gent em diu, tu ets lesbiana, Carme? No, jo he parlat amb això amb la pròpia Carme, sent jo la Carme. N'he parlat amb ella. Ni ara ni d'aquí 35 anys que no sóc lesbiana, collons, vale? Que s'enteri ja tot Catalunya ja d'una puta vegada. El que sí que seré serà una dona controvertida. Quina pregunta li faries a la Carme Lloberes, Jordi? Sí, clar. Bé, la Carme Lloberes... Jo conec el marit de la Carme Lloberes. Va, clar, clar, això és el que molesta a mi, la Carme, Jordi. La Carme Lloberes, quan entrenava l'Aracena, com a primera entrenadora d'un equip masculí, sí, l'Aracena era d'aquí, i aleshores van anar a buscar un jugador americà a l'aeroport. Sí. I va anar amb el seu marit, que la va acompanyar, no? Anaven ells dos, i va venir a l'americà i se'n va anar al marit i va dir, coach, coach. I ell clar, va dir, no, clar, clar. El coach és ella. És que sempre se m'ha menys tingut... Això explicat per ella té molta gràcia. Bueno, també és veritat que vaig amb xandals del Mickey Mouse, que és una cosa una mica... Jo sempre li dic que va fet a un pingo. Va fet a un pingo. Escolta, te'n recordes que em vas fer la teva primera entrevista a peu de parquet? La teva primera entrevista me la vas fer a mi. És veritat, és cert. Me'n recordo, no? Sí. Ella tenia cabell, molt. Sí. És cert. L'any 1986. Sis. Doncs fins aquí l'entrevista. I ara, més hip-hop-a fet amb caixa de ritme Roland 808. Això era el que molava en aquella època. Va, desfàs, eh? Anyone a dance in the window? Es repenava així. Arribem a la recta final del nostre programa. Tenim una sorpresa per tu, Jordi. Aviam. Sabem que tu, en matèria d'entrevistes, pots morir tranquil, perquè has entrevistat a Michael Jordan, sí. Has entrevistat a Màgica, sí. Has entrevistat a Birda, sí. I absolutament a totes les... I a Rolando Blackman. A Rolando Blackman. Sí, que l'he entrevistat. La Sally Thompson, també? No, la Sally Thompson no, però Rolando Blackman sí. Dice, yo solo hablo español con mi mamá. Va dir, no, ho deia amb accent panameny. No parlava anglès. Però dic, jo hablo espanyol com mi mamà. Dic, la mare que et va parir, podries parlar espanyol amb mi, també. Doncs nosaltres et convidem a l'única entrevista que no has pogut fer, que és a parlar amb el teu jo del futur, el Robi del futur. Tenim aquí ni més ni menys que el Rovirosa del futur, l'home que l'any 2023 representarà amb la mateixa passió i el mateix manierisme locutiu que tu, la fascinació d'un català pel Showtime de l'NBA. Amb tots nosaltres, Jordi Damas. Hola, bona nit. Bona nit, hola, Jordi. Bona nit. Què passa, Pioner? Què passa? El Jordi Damas et sap molt, eh? Jordi Damas. Shout out to Jordi Rovirosa. Passa't pel meu canal, sisplau. Vols veure el top 5 de momentos más calientes de la temporada? Sí. Ojo, que salten xispes, eh? Bronny James. La primera ronda? Digue-m'ho, Jordi. Bronny James. Ni puta la idea. La primera ronda, Bronny James? Ni puta idea. Traspassos. Ja Morán està loco? Està loco, no, ja Morán. És veritat que ho hem veiat embassar a lligar la polla com un cinturón? Diuen. No. Jo, NBA. No. Jo això ho he vist més o menys amb Dennis Rodman. Li has vist el rabo a Dennis Rodman? Home, allà en l'època en què jo entrava als vestidors, la gent es passejava nua. In the locker rooms. In the locker rooms. Wow.
Jo tinc un canal de YouTube. I la del Dennis Rodman era espectacular. Espectacular. Apostofrat. Tu et veuries fent uns Twitches? Uns Twitches amb... Per què no veus el meu canal de Twitch? Los cinco traspasos que no te creeràs de la NBA. I són mentida tots. Són mentida tots. Me'ls copio tots de la, del Bleacher Report. Ja està. Ah, ja està. Doncs fins aquí el Basquemania. Ja està. Informe Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà. Intens. Un hijo de puta y ladrón. No sé que eres un hijo de... El nombre de Jesús Gil no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Ah, aquest és Jesús Gil. Manel, vols parlar amb en Jordi, no? Sí. Si pots, si et queda veu. Em quedarà molt poca veu, però farem el que podrem. Vale? Ara sóc Miguel Ángel Silvestre. Vale. No, el duque. En tot cas, els que em coneixeu ja sabeu que Jordi Roverosa és un dels meus referents vitals. Sí. Això no ho sabies, Jordi? No ho sabia, no, però està molt bé. Fa molt de temps que jo dic que Jordi Roverosa és un dels meus referents vitals. No és gaire irònic. És un senyor que fa pinta de viure molt bé, dormir les seves 8 hores al dia. Sí, senyor. Ho intento. Menjar molt bé, cobrar bastant bé, i gaudir d'activitats com, per exemple, passejar. Jo crec que és una persona que passeja i està, i està gaudint. És un flaner. És exactament un bon vivant. També és veritat que els referents vitals indiquen en quin moment de la vida estàs. Jo amb 20 anys volia ser l'Adrià Punti, i ara que en tinc 33, doncs vull ser Quimi Portet, Xavier Grasset, un rotllo així, vale? Gent que viu bé i que molt probablement porta calçotets llargs amb dos botonets... Gent que viu molt bé. Doble botó. Gent que no té cap mena de necessitat de sortir de la seva zona de confort, perquè la seva zona de confort és la puta polla, si està molt bé. Per tant, jo em considero el fan número 2 de Jordi Rovirosa, perquè crec que el fan número 1 de Jordi Rovirosa segurament és Jordi Rovirosa. És probablement Jordi Rovirosa. Resumint, a mi el que m'agradaria és assumir el màxim grau de rovirosisme possible. Jo vull... M'agradaria molt que la meva vida fos com un videojoc i que el comandament del meu personatge el portés Jordi Rovirosa, perquè jo crec que m'anirien molt millor les coses, que cosa que tampoc és gaire diferent. Per tant, Jordi, et proposo un joc. Aviam. Juguem a un videojoc, vale? Sí. Concretament juguem a The Last of Us. No sé si ho veus. Sí. És una sèrie que està basada en un videojoc, tu ho estàs veient. A partir d'ara venen un huevo d'espoilers. Venen un huevo d'espoilers. Spoilers de Last of Us, eh? Venen molts spoilers de Last of Us. Jordi, tu no sé si coneixes The Last of Us. És no una sèrie tinc que ni està... idea. T'ho explico molt, molt ràpidament. És una sèrie que està a HBO, basada en un videojoc de fa 10 anys, i hi ha en Pedro Pascal, que és aquell senyor que bàsicament viu en una situació d'apocalipsi total, hi ha zombis, hi ha... Tot, és tot plegat és una misèria. És una cosa horrible. Hi ha molta violència, hi ha molt de perill. És horrible. Tal. És horrible. I llavors, tu i jo distopia. Estem jugant al videojoc de The Last of Us. Jo no hi he jugat, l'Enric hi ha jugat, diuen que està molt guai. Llavors, tu i jo som Pedro Pascal, jo sóc Pedro Pascal i tu em dirigeixes a mi. Jo et plantejo diverses situacions i et dono unes quantes opcions sobre com respondries, què faries tu en cada cas. Vale. Vale? Hem de buscar el màxim rovirosisme, eh? Vale. Màxim Jordi Rovirosa possible. Entesos. Va. Som-hi. Podria ser que això fos, sigui una mica més complicat del que calia, que aquesta segona capa no era necessària. No, podria, a mi m'agrada. Vale, doncs som al de les dofes. Primera situació. Va. Ja he avisat que hi haurà spoilers d'aquesta sèrie. És igual. Jordi, ets al pis de dalt d'un museu abandonat perquè resulta que per creuar una ciutat has de pujar al pis de dalt d'un museu abandonat. Boston, a més, que li agrada a ell. És Boston. És Boston. En aquest museu abandonat hi apareixen 6 zombis secs molt perillosos que et volen infectar. Ah. Què fem? Et dono 4 opcions. Entesos. Opció número A. Opció A. T'amagues darrere d'unes runes i esperes que marxin, resant perquè no et detectin abans. Correcte. Abans. B. Els confrontes i te'ls carregues a tots 6 perquè ets un puto màquina. Sí. C. Surts del teu amagatall i recites Sèneca en llatí, concretament un fragment que diu: neguitosa és la vida d'aquells que obliden el passat, negligeixen el present i temen el futur. O D. Surts a dialogar amb els zombis i els dius que ara el més important per al país és recuperar les transmissions de basquetbol en català en obert, i concretament les hauries de fer tu, aquestes retransmissions. Indubtablement la tercera de la brevetat de la vida. Sí, senyor. Sí, senyor. Molt de rovirosisme. Situació número 2. La teva companya de fatigues i més o menys nòvia, una persona a qui t'estimes molt i que fa molt de temps que conviviu, s'infecta. Els zombis la mosseguen i ella et diu: marxa sense mi. Oh. Què fas? A. Et quedes amb ella i moriu tots dos en un gest de lleialtat bonic, però també suïcida. C. B. Perdó. Li fas cas i marxes d'allà cagant llets perquè ets una mena d'heroi grec que no té gaire sentiments i està trencat per dins i, per tant, marxes sense cap problema. C. Li dius que s'esperi un moment a morir-se perquè estàs ordenant la teva col·lecció de segells islandesos. Tot recordant-li que la filatèlia dona molta informació d'un país. Sí, senyor. Es poden saber moltes coses.
O D, li dius que no t'expliqui la seva vida perquè era el més important per al país, és recuperar les retransmissions de basquetbol en català, en obert, i concretament les hauries de fer tu. Jo la sé. Filatèlia. Filatèlia. Sí. És terrible, perquè... És terrible, perquè jo faig a vegades classes de màsters de periodisme. I aleshores sempre hi ha un moment que faig la pregunta: algú sap què és la filatèlia? Què és? Ni puta idea. Què és? I sempre hi havia algú que deia, sí, jo... S'està perdent. No, bueno, no, és que no, ja... Sí. L'última vegada que vaig fer aquesta pregunta ningú ja ho sabia. Clar. Hi havia 25 o 26... Vosaltres sabeu què és la filatèlia? Els filatèlies. No saben res. Ningú sap què és la filatèlia. Tu sí, no? Home, clar. L'Adrià també, perquè ho viu a casa. És el col·leccionisme de segells. Segells! Però si és molt important! També s'ha de dir que per... Realment, Jordi, no és tan important. Per naming... Potser li podries haver ficat... Clar, és veritat, això sempre he volgut saber. Per què es diu filatèlia? Clar, és una bona pregunta. Ara, igual 3 hores, no? Fila és evidentment que... Jo crec que un canvi de nom ajudaria al Gredo. Sí, però ara ja no és possible. Crec, eh? Escolta'm. Hem triat la filatèlia. Tercera situació. Vinga. Tanco l'home en una nena de 14 anys, una mica psicòpata, que se suposa que és l'única persona immune a les mossegades d'aquests infectats, dels zombis. Sí. Però tu no et ve gaire de gust tenir una amiga de 14 anys, pel que sigui. Què fas? A, et queixes i remugues molt, però te l'emportes, perquè ets com molt màscara, però també tens els teus sentiments, tot i no tenir capacitat per mostrar-los. B, dius que no, que serà una càrrega i que no la vols per res, aquesta nena. C, respons que una nena de 14 anys no, però amb qui sí que mantens una relació cordial molt bonica és amb exjugadors que vas entrevistar, com per exemple Zoran Savić. Acceptes emportar-te-la, però amb la condició que tornin les retransmissions de basquetbol en català en obert per la tele pública i que concretament les facis tu. Bé, doncs ara faré l'última. Mira! Sí, perquè ja tocava. Esplaia. Perquè la insistència... Clar, perquè si no el director dirà aquest, en el fons, no vol. No té tant interès. No li agrada si bàsquet. No és capaç de... Doncs ja està, ara sí. T'agradaria? T'agradaria? Retransmetre els partits... Bueno, que torni el bàsquet en obert, no? Sí? Home, m'encantaria. Ho parlarem també, ho parlarem. Entesos. Amb els cífrics. Digue-li... De part teva. Que, sí, sisplau. Què? Que això és molt important pel país, vale. Que és molt important per l'idioma, i que jo no esperava en la part final de la meva professió acabar sense poder fer Eurolliga o bàsquet ACB i NBA. No és el final de la meva professió que jo esperava. Digue-li, sisplau. Li diré. Correcte. I jo, a veure... Potser t'has d'obrir Twitch i retransmetre tu des de casa teva. Com si era López. Amic meu. Ah, sí? Quants amics tens? Molts. El Sirocco. És raro perquè t'agraden els segells, però tens molts amics. Normalment, no són dos mons que no convergeixen. És veritat. Situació 4. Un incís. El Sirocco era molt culer, sí, però de bàsquet. Això és veritat. Perquè era molt amic de l'Epifanio, del Nacho, del Juanito, del De La Cruz, eren molt amics. I aleshores jo l'he vist al Palau gaudir amb el Barça. Que ho sapigueu. Vale. Trobes el teu germà després de buscar-lo durant mesos, havent fet milers de quilòmetres i havent hagut de matar molta gent per arribar fins a ell, i et diu que ara no pot estar per tu perquè ha conegut una noia i estan embarassats. Què fas? A, res, no mostres cap mena de sentiment, ni el felicites per l'embaràs, ni per res, continues el teu camí a cavall per salvar la humanitat. B, li dius que t'ha ferit molt i que hauria de tenir una mica més de responsabilitat afectiva. C, el tractes de vos, com també fas amb l'Arcadi Alibés, i quan acabes la conversa li dius: jo ixo en valencià, perquè mira. I com ho saps, que jo sempre dic jo ixo? Tinc informació. No, jo els... Jo ixo. Màxim Rubí. Quan me'n vaig a la tele cada dia és: nois, ixo. I me'n vaig. Tenim més situacions? Última. Uns forajidos t'ataquen mentre doms i quan et despertes tenen una pistola apuntant al cap. Ai, i també tens un nen sordmut apuntant amb una pistola a la teva companya. Què fas? A, els dispares sense preguntar perquè ja fa molt temps que la teva vida és matar o morir. B, els convences que no disparin i us feu amics i sortiu junts de Kansas City. C, els distreus amb un discurs de 3 hores i mitja sobre l'USAP de Perpinyà, el Fulham, els Boston Celtics, el béisbol, el corfbol o la sexta punta, que es veu que és un esport. O l'opció D, els robes la pistola llançant-los al teu diccionari gaèlic-anglès. Sí, tinc un, sí. És que el Manel és molt fantàstic. Tinc un diccionari gaèlic-anglès. I em va fer molta gràcia el post d'Instagram de Jordi Robrosa dient: per fi tinc el meu diccionari gaèlic-anglès, mai saps quan l'hauràs de menester. Concretament mai de la vida. L'opció D... Gaèlic és molt difícil. El D? Sí. D? És això, el robes apuntant. Jo la del gaèlic. Gaèlic. Màxim Rubiosa. Heu de fer això. Passem-la per final del programa.
La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Hi ha una cosa del que no hem parlat, el Manel ha parlat ara un moment, però tu tens el millor Instagram de Catalunya. Sens dubte. És una cosa que això... Tota la gent que ens està veient... Vosaltres em seguiu? Sí. Sí. I tu, però, tu nosaltres tots... no. No. Clar. A nosaltres no, això. No, clar. Clar. Jo mai havia sentit el vostre programa. No. Bueno, no passa res, eh? M'ha informat el de passadera. Doncs tenim més audiència que tota la programació d'Esport 3. Sí. Rovirosa, això ho sàpigues. Raó, sí. Sí, sí. Sobretot, sobretot que en les transmissions que ara faig jo, segur. No, qualsevol, ja et dic, qualsevol programa. L'olla de Núria. Bueno, l'olla de Núria... No, l'olla de Núria s'ho mira la gent. Sí, sí, tant. No, que tens un Instagram boníssim que tothom que estigui escoltant i veient aquest programa vagi directíssimament a seguir a Jordi Rovirosa. Llavors, jo he fet una pregunta per cada un sobre l'Instagram de Jordi Rovirosa. Ai. Llavors, començo per tu, Manel. Te sembla bé? Me sembla molt bé. Que és sí? Una pregunta o dues preguntes? És una pregunta. Per fem cap. Una ronda. Una ronda, només. Vinga, va. Temps, vale? Diu, amb qui porta mig segle compartint experiències? Tu no diguis res aquí, Jordi? Ah. Cap cara, eh? Cap... És un test sobre l'Instagram de Jordi Rovirosa? Sí. Crec que és el test que has fet sobre un tema del qual domino més. Ja. Crec que sabré doncs totes les... L'has de guanyar, l'has de guanyar, eh? Alerta, perquè la resposta ara serà amb foto, eh? Perquè tenim la foto. Hòstia, eh? Oh, clar, tenim la foto de la resposta, vale? Diu, amb qui porta mig segle compartint experiències? Sí, la tinc darrere meu. A, amb la seva dona. B, amb la seva tortuga. C, amb una samarreta dels Celtics. D, amb la ràdio i la televisió. 50. Mig segle, amb qui? Hòstia. No en sabràs tant. És que mig segle no em quadra. No diguem res. Samarreta dels Celtics, tortuga... La dona, tortuga, Celtics, ràdio, televisió. Ràdio, televisió. Ràdio, televisió? Ràdio, televisió. Primer mirem-ho i després la gent que ho escolta que es foti. No! Tortuga! La tortuga! Té 50 anys, la teva tortuga. No, té 60. De fet, no són 50, sinó 60. Té 60 anys, la teva tortuga. Sí, i jo la vaig trobar quan tenia 4 anys, amb el meu germà, que en tenia 9. Tu imagina't. I és aquesta. Increïble. És evident, que sortia. És evident que li han anat canviant. Li han anat canviant la tortuga. És la mateixa. A mesura que es anava morint. No. No fa bromes. No fa bromes. És la mateixa. M'agrada molt trobar el punt del convidat amb el qual no fa bromes. En el cas de Cau de Venós, és les pizzas, Jordi Rovirosa. Hòstia, és veritat, el sombat aquell va venir. Sí. En aquesta cadira. En aquesta cadira on estàs tu. Joel, fallat, segona pregunta. Què li ve de gust al nostre convidat quan pica el sol? Quan pica el sol. A, banyar-se a la platja. B, menjar-se una paella. C, prendre el sol. D, beure una cervesa. Veure una cervesa. Veure una cervesa, veure creus una que cervesa. És de cerveses? Anem-ho a veure sí. A la pantalla. Comprovem-ho. Correcte! Toma, ja! Amb un barret vietnamita. Amb un barret vietnamita. És una gran foto, eh? Sí. Massa i tot. Ve de gust una cervesa. Ve de gust una cervesa. Així. Sí, dic-me així. Segons una foto publicada... El 5 d'agost del 2021, el bàsquet maniàtic Rovirosa ens explicava que, a banda del periodisme, va cursar una altra carrera. Sí. Ah. Quina carrera va cursar? A, medicina. B, arqueologia. C, filosofia. D, no tenia la carrera de periodisme. Amigo. Arqueologia, filosofia... I medicina. No té la carrera o no té cap carrera ni la de periodisme. Medicina. Anem a veure. És arqueologia i no van a buscar... No! Què dius? Que no van a buscar el títol. Vols guanyar purs? És que sí, això és a Menorca. Et saps els copis? No, és que demanaven 12.000 pessetes. És un talaiot, això. Que hi vagi, és un... Sí. Bueno, és una gran foto, eh? Això és una taula. Vale, perdona. Una taula. Manel, sabies totes les preguntes menys la teva? Ha sigut terrible. Bueno, Jordi, vaig a... La sabràs segur, però bueno, t'havia de fer una pregunta. A mi. Vas penjar una foto de quan tenies tu 20 anys. 20 anys. A l'illa grega de Kitnos. Kitnos? Kitnos? Sí. Era Kitnos? Sí. O era Micenes? Vas ficar Kitnos, tu. Kitnos, va. Vale. Quin peu de foto vas posar? No me'n recordo. A, sóc Jordi Rovirosa, el que més us posa. B, no tinc temps per tenir pressa. Oh. C, el temps és la millor medicina per tots els mals. O D, aquestes pedres que s'enfonsen en el temps, fins on m'arrossegaran? Ah, això és un poema del Seferis. Evidentment, aquestes pedres del temps fins on m'arrossegaran. Ets un Seferis. Home, és un poema del Seferis. Comproveu-ho. Mireu-lo! Maradona! Oh! Maradona! Maradona! Només era Kitnos, era Kitnos. Que guapo que eres, cabron. No, és que jo... Aquí estava al costat d'un amic meu que portava una trompa de caldeu i de dues suïsses.
I dues suïsses. Encara no coneixia la meva senyora. Ah, val. Encara no coneixia la meva senyora. Ets Maradona. O sigui, a mi les respostes m'eren igual. Escolta, estàs molt guapo aquí. Molt guapo. Jo només volia ensenyar a tot Catalunya... Són molt importants els hashtags, també, d'Instagram de Jordi Rovirosa. És molt important, el tema hashtags. Bueno, Jordi, t'ha passat ràpid la... No, bé, m'he passat... La veritat és que m'he passat molt bé. I us agraeixo que m'hàgiu convidat, perquè... No, t'ho agraïm nosaltres a tu. M'heu tractat bé. Sé que a vegades sou punyents i amb mi no ho estàs gens. I la veritat és que m'ho he passat molt bé. I t'emportes el llibre del programa? I m'emporto el... No, i a més me'l miraré i me'l llegiré. Sí, home. I us faré un Instagram. I la llauna aquesta, si la vols per casa, per ficar el llapis. O Sandrés, pots fer Sandrés si te vols. Pots fer Sandrés. No, que no fumo. Bicicletes, hi ha gent que fa bicicletes. Magí, cuida't, sobretot, que encara no estàs recuperat del tot. Joel, tu segueix igual, Manel? Segueix igual, perfecte. Bartomeu Galifardeu. Sí, senyor. Escolta, per què no diem qui ve la setmana que ve, que és bastant guai? Sí, qui ve? Michael Jordan? Ho vols dir tu? Jo no ho sé. És que jo no ho sé. Portes tu, a la noia? Ah, ve la Maria Escarmiento. Maria Escarmiento. Hombre! No sé si sabeu qui és. Jo no sabia dir. Maria Escarmiento. Jo no tinc el plaer, però estic convençut que serà un gran programa. Serà un gran programa. Perfecte. Maria Escarmiento, vale? Jordi, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ens veiem els parquets, eh? Entesos. Ens veiem els parquets. Vinga, xop, xop! Vinga. Adéu, xop, xops! Gati, el coll de l'ampolla. Veu a 11 de la nit, La Sultana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Ganar y ganar y ganar y ganar y volver a ganar y ganar y ganar y ganar. No están ilusos, això ho dimos. És veritat, perquè prova, segur, eh? No, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? La Sultana, un programa d'esports, és a dir, de futbol.